La consellera de Territori, Esther Capella, ha anunciat que s'ha acabat de licitar l'anàlisi de factibilitat d'una segona estació o baixador dels ferrocarrils de la Generalitat a Rubí. Ho ha dit en la visita al centre operatiu de ferrocarrils d'aquesta ciutat. L'estudi haurà d'avaluar i, per tant, estudiar les diverses opcions, com és la construcció o bé d'una estació o bé d'un baixador, ho dirà l'estudi tècnic i, per tant, també de les necessitats, que s'ubicarà segurament al polígon de la Llana o bé més al nord del municipi per poder millorar el servei i, per tant, l'atenció a la ciutadania. L'estudi té un termini de redacció de 10 mesos i un cost de 53.000 euros i es contempla també un nou viaducte que travessaria la Riera de Rubí. La futura estació o baixador rondaria els 27 milions i mig d'euros i s'inclou en el Pla Específic de Mobilitat del Vallès. Capella aposta per millorar el transport públic de qualitat per fer front als reptes de mobilitat i d'emergència climàtica. Ha dit també que el model dels ferrocarrils és el que s'ha de seguir amb Rodalies de Catalunya, apostant per la qualitat i l'eficiència, l'accessibilitat i el medi ambient.